el fet que el nou govern balear hagi recuperat la sensibilitat d'altres governs de les Illes Balears i hagi iniciat negociacions i converses formals amb el govern de Catalunya per tal de reconstruir i restituir la presència de les Illes Balears a l'Institut Ramon. Presidenta, moltes gràcies. Precisament ara que celebram els 700 anys de Ramon Llull, precisament ara que hi ha hagut un canvi a les Illes Balears, al País Valencià i Aragó, m'agradaria que fos el moment de teixir en Catalunya per construir una Espanya que volem diferent. Els nous governs som conscients de la necessitat de fer un front comú per afrontar l'urgència d'un nou marc de finançament, però sobretot per abordar la transformació cap a un estat verdaderament federal, projecte del que en som una profunda defensora. Pensem en Llull per enfortir un cop més els poderosos vincles entre Catalunya i les Illes Balears. Vincles entre germans que mai s'haurien de rompre. Ans al contrari, s'han d'estrènyer davant els reptes d'aquest món cada cop més globalitzat. Així doncs, celebrem Llull. Deixem que l'Ars Magna Lul·liana ens torni a unir, ara més que mai. Moltíssimes gràcies.